Milers de persones han enllaçat aquesta tarda les seves mans per reclamar la independència de Catalunya en una diada marcada per l'acte organitzat per l'Assemblea Nacional Catalana. El portaveu de l'ANC de Calella, Josep Barri, ha valorat molt positivament la jornada i ha destacat la bona implicació de la ciutadania en una mobilització que ha qualificat d'espectacular. No se m'acudeixen massa les paraules, però la veritat és que tots els que hem estat aquí i tots els que no hi heu estat, doncs quan veieu fotos, imatges, reportatges, veureu que ha sigut una cosa extraordinària. Extraordinària per la quantitat de gent, extraordinària per l'ambient, extraordinària no sé, a vegades m'agrada mirar les cares de la gent, no? I les cares de la gent reflexen moltes coses, i avui, ha sigut tot molt. Això, espectacular, potser seria la paraula. Barri ha dit que s'han superat els 4.000 inscrits, però encara no ha confirmat la xifra definitiva de participants als trams calellencs, ja que tot el recorregut estava ple. En aquest sentit, la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, Carme Forcadell, ha dit que davant de decisions històriques calen accions històriques i ha reclamat que la consulta sobre el futur polític de Catalunya s'ha de convocar sense dilacions. Barri també ha ressaltat la imatge que avui s'ha donat del país i ha dit que ara toca esperar la feina dels polítics. La cadena humana ha concentrat milers de calellencs i de persones que han vingut de fora a la nostra ciutat. Entre els participants hi havia els trabucaires i la colla de geganters i grallers que han fet una cercavila amb els gegants de la ciutat. També s'han instal·lat aparells de megafonia amb la retransmissió de l'acte que ha fet Ràdio Calella.